Des de fa un temps ens consta que l'AMPA i el Col·legi Verge del Remei han vingut sol·licitant i reclamant a l'Ajuntament solucions per millorar la connexió respecte a la xarxa Wi-Fi que està prestant l'empresa Wi-Fi La Vall dins del marc d'un conveni amb l'Ajuntament de Castelló-Ruat, com ara bé explicaré. Des de Compromís, en aquesta moció, simplement el que hem fet ha sigut traslladar aquesta demanda al plenari perquè sembla per sistema que és l'única manera per a que l'equip de govern atenga moltes de les demandes d'aquest poble. I la veritat és que al rebre la documentació del plenari m'he quedat sorprès perquè s'ha adjuntat un informe de secretaria, com s'ha comentat, a petició de l'alcalde, en el qual, resumidament, aquest informe ve a dir que no existeix aquesta xarxa de Wi-Fi o que l'Ajuntament no té vinculació i, per tant, no té competència perquè correspondria a la Conselleria d'Educació. Resumidament és això. Jo m'he quedat sorprès, la veritat, perquè pense que tenen un problema un poquet greu de sectarisme contra qualsevol proposta de compromís i que, sincerament, pense que els està fent aplegar a absurds com este, que, per desgràcia, sincerament, a qui perjudica és el poble i els seus veïns i veïnes. No s'equivoquen, perquè el Wi-Fi no és per a Compromís, no és per a Míriam, no és per a mi, és per al Centre d'Educació de Castelló-Ruat i, en tot cas, que l'utilitzen de la millor manera. I explique detingudament els motius pels quals jo penso que actuen per sectarisme. En primer lloc, comentar que nosaltres vam demanar, en el mateix moment en què presentem aquesta moció, demanem el conveni amb l'empresa Wi-Fi La Vall per analitzar-lo, estudiar-ho, fer propostes i, en cas que fos necessari, modificar la moció, qualsevol aspecte al respecte. I què és el que van fer vostès? No contestar ni donar-nos el conveni. Què fem des de Compromís? Insistir novament el passat 22 de febrer per si de cas els ha passat com en moltes de les propostes i sol·licituds que hem realitzat, que ha tingut que intervindre el síndic de Greuges. L'última vegada, si no recordo malament, ha sigut mi mateixa, que encara estem esperant moltes respostes. Esta vegada ja percebent-los que si no ens faciliten el conveni, recurrirem novament al síndic de Greuges perquè ens facilita la documentació. Sols així hem aconseguit el conveni. L'informe, a més, diu que l'Ajuntament no és competent en la dotació del Wi-Fi als centres educatius perquè estaria envaint les competències de la Conselleria. Anem a veure. La moció no parla en cap cas de dotar d'infraestructures al col·legi. Parla que l'Ajuntament revisi el conveni amb aquesta empresa per dotar de major qualitat la xarxa que ja existeix, que ja està en funcionament. És que no estem proposant que es creï o s'instal·li res ni de dotar d'infraestructures de comunicació com afirma l'informe. El que estem instant és a l'Ajuntament a buscar solucions i revisar el conveni de Wi-Fi La Vall, simplement. A tot això se li suma l'aspecte de les competències de la duplicitat que ens sorprèn absolutament en quan esta setmana han sigut vostès els que han anat a fer-se la foto i han comprat medidors de CO2 per habilitar-los dins de les infraestructures de l'escola i les seues aules. És a dir, per aquesta regla de 3, on està l'informe d'invasió de competència o de duplicitat amb la Conselleria d'Educació respecte als medidors? Pot haver alguna cosa més dubtosa de duplicitat o invasió de competències que instal·lar un aparat o un aparell en un centre que no és competència de l'Ajuntament? És a dir, o és que sols existeix invasió de competències perquè el tema del Wi-Fi ho proposa Compromís? No ho veuré. Després, ja per últim, i més sorprenent, és que neguen la vinculació de l'Ajuntament amb aquesta xarxa Wi-Fi. És a dir, així hi ha una connexió Wi-Fi que el col·legi està utilitzant des de fa moltíssims anys i el col·legi no l'està pagant. Per tant, creuen realment que algú es pot arribar a creure que l'empresa està prestant aquest servei perquè li apeteix perdre diners i regalar Wi-Fi? És que és evident que no. És a dir, és evident que aquesta connexió Wi-Fi està en el marc, si no de convenis anteriors i acords en aquest Ajuntament. I no únicament el col·legi, també l'Escola de Música, com també pot conèixer perfectament Tamara. És a dir, no sé si se'n recordaran que fa uns anys, amb un d'aquests informes que realitzen, van expulsar a Pasqual, el nostre portaveu en el seu moment, que va haver d'abandonar el seu càrrec. Casualitats de la vida, va abandonar per aquest conveni. Jo, en el moment en què Pasqual m'ho comunicava, me feia creus, perquè este no era un conveni comercial pel qual la seva empresa en el seu moment anava a rebre cap euro. Este era un conveni de col·laboració pel qual l'Ajuntament deixava un espai per a que aquesta empresa posi antenes en el dipòsit, en aquest cas de l'ermita, i a canvi que recibisca una sèrie de beneficis com la connexió de la que avui estem parlant. I vostès no volen admetre que està marcada dins de convenis i acords de l'Ajuntament. És a dir, es van estudiar molt bé el conveni per expulsar a Pasqual, però no per a revisar que totes les connexions que s'estaven oferint estiguen plasmades estrictament en aquest conveni.
apercebent-los que aniríem novament al síndic de greuges, s'han donat el conveni. I què és el que hem pogut veure en aquest conveni? Que l'empresa ofereix ni més ni menys que 11 punts gratuïts de connexió per a que l'Ajuntament es gestioni conforme vulgui. I se fa una relació de punts de connexió, la plaça de la Constitució, la Casa de la Cultura, el Palau, el Centre Polivalent, el Centre del Poble, el Parc 9 d'Octubre, el Poliesportiu, la Font Museu, el Museu de la Gerra, el Parc Joan Martorell i la plaça del Mercat. Això són els 11 punts. Entonces, si ens està veient avui així la gent, probablement estiguem preguntant-se on estan aquestes connexions. Jo la veritat, sincerament, és que tampoc ho sé. S'està utilitzant algun d'aquests punts de connexió? Perquè jo, a qui he pogut preguntar, ningú té coneixement de punts d'accés d'aquest tipus. És a dir, té a l'abast l'Ajuntament d'aquests punts i no els està utilitzant? A més de tot això, per exemple, ja deixant això a banda un poc, per a què vol el poble un punt d'accés wifi en el Museu de la Gerra? És a dir, el Museu de la Gerra és un espai cultural i no necessita pràcticament connectivitat. La gent va gaudir de les obres culturals i no del seu telèfon o de la connexió a internet. No se podria revisar el conveni i ubicar aquest o qualsevol altre dels 11 punts en l'escola o prop d'ella per si fos necessari oferir aquest servei que ve demanat, com reitere, l'AMPA i el centre. És a dir, és simplement qüestió de voluntat que, vist lo vist, no ne tenen. I s'excusen en que aquesta xarxa no té res a veure en l'Ajuntament i que això és qüestió de conselleria. Nosaltres no anem a retirar la moció. Si volen, voten en contra. Únicament anem a modificar-la i a redactar-la de la següent manera per a que diga, en el marc dels convenis realitzats per l'Ajuntament de Castelló-Rugat amb empreses de subministrament wifi, revisar i dotar de major qualitat l'accés wifi de la zona del CIP Verge del Remei. És a dir, això és l'únic que anem a modificar. I, com comentava jo, si volen, voten en contra, però recorden que no estaran votant-nos a nosaltres en contra, estaran votant en contra d'una demanda de l'AMPA, del centre i de molts veïns i veïnes. Entonces, jo simplement, la meva recomanació és que deixin un costadet del seu sectarisme i odi cap a tot el que proposo Compromís i pensen un poquet més en aquest poble. Després m'agradaria realitzar una pregunta al portaveu socialista o a l'Ajuntament que he realitzat en l'exposició i no se m'ha respost. Quantes de les connexions del conveni estan utilitzant-se? N'hi ha 11 punts de connexió, m'agradaria saber quantes connexions del conveni estan utilitzant-se perquè hem de tindre en compte que si no s'estan utilitzant, així n'hi ha unes persones que porten reclamant accés wifi i no se'ls està dotant i pense que això és també simptomàtic. Dels 11 punts que tinguem facilitats, encara no estan posats, estan començant a posar-los ara, tinguem de temps fins al mes d'agost per posar-los, però estan posant-los. Passem a votar l'esmena. Vots a favor?